Hola, benvinguts i benvingudes al B2A, From Business to Audience, al nostre canal d'Europa Creativa Media Catalunya. Aquest cop visitem la programació del Festival Internacional de Cinema de Cannes. La molt competitiva secció oficial del festival ha seleccionat a concurs la darrera pel·lícula del director català Albert Serra, Pacifiction, una coproducció a quatre entre França, Espanya, Alemanya i Portugal i un film que compta amb el suport mèdia a la distribució. Albert Serra és un director i productor de cinema que ja amb el seu segon film, Honor de Cavalleria, va arribar a Cannes el 2006 i la seva meravellosa acollida el va convertir en referent dins el cinema d'autor europeu contemporani. La participació als seus films en festivals com el de Locarno, entre molts d'altres, seria també decisiva en la seva trajectòria com a cineasta en aquests anys. El 2008 tornaria a Cannes per presentar El cant dels ocells, la seva tercera pel·lícula. El 2016, La Croisette, el crida de nou amb la mort de Lluís XIV, una coproducció entre França, Espanya i Portugal. La seva primera pel·lícula rodada en francès i amb suport mèdia a la distribució automàtica. A banda dels títols importants en la seva filmografia, com ara Història de la meva mort, el 2013, o Liberté, el 2019, que va participar a Una certa mirada, de Cannes, per anomenar només alguns títols, trobem també un projecte en desenvolupament, I am an artist, que va rebre suport mèdia per Underground Films l'any 2013, en la seva fase de desenvolupament. Per tot això, ens va semblar molt adient aprofitar el poc espai que Albert Serra tenia abans de marxar a Cannes per poder xerrar amb ell. Per continguts, per coproduccions, per reconeixement, com va esdevenir aquesta relació recíproca amb França? Indiscutiblement ha esdevingut en el temps, no tinc cap reciprocitat perquè vull dir que no tenia... Jo vaig dedicar-me al cine de la manera més atzarosa i per casualitat, com aquell que diu amb el digital. Sí que per, diguéssim, com diria, per bagatge personal sempre m'havia interessat molt, sobretot en especial la literatura francesa. Però tampoc ho havia estudiat més, era una afició personal o afició profunda, però bueno, que tampoc sortia d'un lloc concret. Sí que també això a nivell cultural en general sempre s'ha sabut, no?, que és el país d'Europa pues, que dona més importància als aspectes aquests de les arts, de la literatura, etc. No? I en el context específic del cinema d'autor tothom sap pues, que és el gran país on es fan totes les... on hi ha el centre de les coproduccions, on es distribueix encara aquest cinema a les sales perquè pues, el públic de tota França, no solament el públic parisenc, pugui anar-la a veure. Llavors, és una suma d'elements que ho han portat així, però vaja, crec que l'element essencial és el tipus específic de pel·lícules que faig amb, relacionades amb el cinema d'autor i l'interès tradicionalment pues, seriós i prolongat en el temps que aquest país ha manifestat per aquest tipus de cinema. Charles Tesson ens parlava de la tonalitat pròpia del cineasta, més enllà de la tècnica. Existeix un touch Serra, sovint original i provocador, en la manera d'explicar històries? Home, i tant. I en el, Bueno, és el que tradicionalment s'ha conegut com a estil, no? I crec que això doncs, defineix una personalitat artística, defineix fins i tot, sobretot a partir del digital, no? Una metodologia de treball, no? L'haver-hi involucrades tanta gent, a nivell de purament de rodatge, a nivell de plantejament de concepte de pel·lícula, a nivell de finançament, a molts de nivells pot arribar això a generar una metodologia pròpia que s'adapta específicament i molt concretament a cada projecte, no? I aquesta és la riquesa del cinema europeu en general. Des del meu punt de vista, i per contradir-te una mica, encara es fa d'una manera massa tímida, no? I jo crec que si és el que ens diferencia d'imaginaris pues, molt més establerts, potser molt més potents icònicament, però amb menys diversitat, potser amb menys complexitat, fins i tot m'atreviria a dir, amb menys riquesa, no? Amb menys subtilesa que el nostre, doncs per què no apostar directament amb això i per què no fer-ho amb menys timidesa, no? Crec que des de les institucions europees actualment i sobretot en els últims anys, per la meva petita experiència, hi ha un excés de timidesa, sobretot per la pressió de lo políticament correcte, no? Que això fa que molts de projectes que siguin agosarats formalment però que no s'adscriuen amb una temàtica pues, perfectament acceptable i de consens, etc etc, pues, tinguin més dificultats. No? Això ho trobo una mica desagradable, perquè d'alguna manera el que ens ho feia propis ja no ens fa propis. Llavors, per tenir aquestes pressions i aquesta autocensura prèvia, ja ens anem als Estats Units que almenys hi ha diners. No? No sé, és un tema complex, evidentment, l'estem aquí simplificant, l'estem reduint a poca... No? A poca... Bueno, simplificacions que s'haurien de matisar, no? Però una mica és així.
Mèdia dona suport a festivals en programació europea. Quin ha estat el paper dels festivals a la teva carrera? Com a cineasta, tens una pel·lícula i un festival determinant, com a punt i a part, que t'hagi portat un reconeixement més ampli per part de la crítica i, per extensió, d'altres festivals? Vaig ser una mica afortunat en aquest sentit, i sí, el festival va ser el Festival de Cannes en aquell moment, en la quinzena de realitzadors, el 2006, que era molt interessant això. Penso que coincidien dos aspectes en aquell moment. Un és que era abans de la crisi, que va esdevenir, doncs, va començar el 2007, però es va sentir fortament a partir del 2009-2010. Era un món, per la gent que no ho recorda, completament diferent a tots els nivells, a nivell sobretot això, de la indústria, de l'alegria, de moltes coses, i també coincidia aquesta època prèvia a la crisi del 2007-2009, etc., amb l'aparició del digital. Aquests dos elements, no la consolidació, l'aparició de la idea d'això, del fes-t'ho tu mateix, del do-it-yourself, que va obrir molt això, ja les metodologies que deia abans, les formes, les ambicions, no? L'accés de gent anònima, no? A la possibilitat de fer cinema, l'aparició de cinematografies abans desconegudes d'arreu del món, doncs que tenien, com s'ha demostrat, no, gent molt vàlida i gent molt interessant, i això va conviure durant un temps de manera totalment natural amb la indústria més clàssica del 35. Mica en mica això també, a causa de la crisi potser, el conservadorisme general, políticament correcte, si tornem al tema, bueno, s'ha tornat convencional, i el que podia haver representat l'aparició del digital s'ha anat integrant o assimilant a la fabricació de pel·lícules més normals de cinema, fins a aquesta degradació última que són les sèries de televisió, que ja, vull dir, es portar al cinema antic encara pitjor, per si ja no fos prou desgraciat tot el que vam viure als 80s i als 90s amb el cinema més o menys acadèmic d'autors que ningú recorda, ara resulta que ja hem d'afegir les sèries. Trobem títols de la teva filmografia distribuïts per Europa de la mà de Mèdia Distribució per la seva estrena en sala. Mèdia aposta tant pel suport d'estrena en sala com per la promoció en plataformes. Creus que les plataformes, sí o sí, hauran també d'especialitzar-se en el cinema d'autor? És una pregunta difícil de contestar. No sabria exactament com dir-ho. A veure, sí i no. D'alguna manera, sembla que assimilar-se al que fan els altres no és un bon, no és una bona manera per diferenciar-se d'aquesta mateixa gent, o sigui, fent el mateix que fan ells, i semblaria que l'experiència ja no intel·lectual, sinó purament física, purament estètica, potent, doncs això es dona en unes condicions, no?, de que permeten que dintre de la pel·lícula i a dintre de les imatges hi entri realment una complexitat de la percepció, i això demana una mica la gran sala. Per tant, és contradictori, sembla que es necessita perquè és una manera d'accedir a la informació i que majoritàriament les noves generacions que no estan acostumats, potser no tenen el poder adquisitiu per poder descobrir aquestes pel·lícules, ni tan sols perquè la indústria no està muntada d'aquesta manera, perquè no els distribueix, puguin accedir a aquest tipus de contingut, i això sembla necessari, sembla formatiu per tota una nova possible generació d'espectadors i de creadors, però al mateix temps sembla també això, un altre pas, potser un altre pas cap al final, vull dir, un altre pas que és el principi del final, no? Per la pròpia, això, per la pròpia renúncia a simplement separar-se i, almenys, no ho sé, si s'ha de morir, morir en dignitat, que no pas de manera, no? No pas agenollar-se per tenir una agonia molt més lenta però també segura. El programa Mèdia té clar el sentit de col·laboració transfronterera del cinema europeu. És la coproducció, com en el cas de Pacifiction, crucial? No és clau, és imprescindible. Si tu mires, per exemple, el Festival de Cannes, doncs de totes les pel·lícules que hi ha competició en certain regard, totes, absolutament totes, són coproduccions. Això, que jo sóc un pioner, no diré un pioner de les coproduccions, perquè hi havia molta gent que en feia, evidentment, però un pioner de fer cine d'autor d'aquesta manera, després del digital, amb uns mitjans molt més baixos, però que alhora es podien, diguéssim, aprofitar de petites quantitats. No hi ha de grans quantitats o de quantitats mitjanes de pel·lícules que entren dintre del sistema i obtenen grans ajudes a cada país. No, sinó de pel·lícules que podien obtenir una regió, una ajuda d'una regió, França, no sé què, no? Que no era encara aquesta cosa que jo també, de la qual ara potser participo més, no? D'una finançació més establerta, però que abans això era molt important. I vaig ser un dels pioners que això ja ho van fer-ho i ho van veure. I la gent
continuava, per exemple, el 95%, per això no arribaven mai enlloc tant les pel·lícules subvencionades per l'ICA o per l'ICEC. Rarament teníem alegries en aquest sentit de pel·lícules amb difusió, simplement perquè no hi havia cap tipus d'intercanvi estètic, econòmic, vull dir, de concepte formal, de diàleg, ja diguem això, no? De diàleg amb altres cinematografies i amb gent que estava molt més avançada. Vull dir, al contrari, encara avui la llei no està preparada, la llei tant de Catalunya com d'Espanya, de l'estat espanyol, no està preparada per les coproduccions i et surts molt penalitzat. I et trobes en paradoxes molt... D'entrada, per resumir, tu després ho resumeixes com vols, hi ha una paradoxa molt gran que és que encara les coproduccions estan basades en el finançament que porta cada país, no? Però clar, això no es correspon a vegades estrictament amb el grau de despesa que assumeix cada país o que hauria d'assumir. Jo puc fer una pel·lícula d'autor i per fer-la necessito molta gent del meu equip, que són per casualitat doncs, catalans o espanyols o el que siguin, i en canvi la financiació potser per un projecte determinat que jo puc trobar a Espanya és limitada. Per tant, com, vull dir, jo tinc que fer un, sembla com una incompatibilitat, un impossible. No? Tornem a un altre tema. L'elasticitat amb la qual Mèdia, diguéssim, dona suport als projectes, com en general les institucions, però sobretot, especialment aquí, que és una elasticitat molt feble i que diria que és una rigidesa molt gran, no té res a veure amb la realitat del món, no? Vull dir, fins fa quatre dies, la intensitat pública, fins fa un any, si no arriba a ser pel Covid, la intensitat d'ajudes públiques a Catalunya i Espanya era del 60%. Ja m'explicaràs tu, vull dir, si no te compro una pel·lícula de televisió espanyola com una pel·lícula de cinema d'autor l'any 2020 o 2021, pot obtenir, diguéssim, pot generar ingressos per el 40% del que ha costat. Vull dir, si no tens pues, la sort de tenir això en una minoria, quan a tots els països d'Europa, vull dir, la intensitat per pel·lícules de cinema d'autor estava al 80%. Encara ara no està al 80%, està al 75% en segons quins casos. Vull dir, coses de gent que no entén com funciona el món i, de fet, la prova està aquí, a competició Cannes, quantes pel·lícules hi hem tingut, vull dir, a part de l'Almodóvar, ningú, perquè són gent que viuen a part, vull dir, viuen a part i la llei no reflecteix precisament aquesta realitat molt més volàtil i que encara ho serà molt més i que fins i tot serà una realitat molt més audaç i jo penso que això, Mèdia podria ser més pionera d'establir una mica més d'això, d'elasticitat i no tant tampoc de consens com hi ha ara entre països i la manera en com se seleccionen els projectes amb representants de cada país ho sembla una mica Eurovisió, això. Vull dir, en tema, saps? Ara jo d'això, això, i sempre pues, amb una cosa molt de consens. I trobo que es podria ser molt més audaç i, no sé, i sincerament, en alguns casos se n'és, eh? Però es podria ser molt més, no? I encara patim les conseqüències dels famosos Europudding, que encara existeixen i que són simplement comproduccions sense sentit, de gent que sí que va ser molt llesta i que no van ser pioners molt abans que jo, i vull dir, tots viuen en cases així, en palaus i tal, i que vull dir que, vale, però per això va anar bé, però pel cinema tampoc no va anar tan bé perquè no van fer grans obres amb això, no? Més aviat eren conegudes per la seva escassa qualitat, i d'això pues, la Unió Europea en va ser culpable i bueno, va ser partícipe durant molts anys, no? Creus que el cinema autoral europeu té una altra mirada i uns altres valors, sobretot de diversitat, amb els quals educar i fomentar la cultura audiovisual per a les futures generacions d'espectadors? Creus que com a cineasta ets un bon representant d'aquest ideari? Considero que sí. Considero que això és tímid, perquè si ho compares, per exemple, amb el món anglosaxó, posem Anglaterra, països importants, eh? Posem, deixem a part Canadà, potser, però posem Anglaterra, posem Estats Units, posem Austràlia, països teòricament civilitzats, entre cometes, però que a nivell, vull dir, de cultura visual i de cultura cinematogràfica i d'imatges, vull dir, estan molt malament, no? I comparat amb això, evidentment, tenim tota una tradició que ja és molt més diversa perquè el nostre passat és molt més divers, també, i perquè ve de molt més lluny, i perquè inclou pues, moltes més capes i moltes més coses. Clar, això no es pot, no? Malauradament, la Unió Europea es va construir sobre una base molt econòmica, que no tenia tant en compte això i el primer que es va fer va ser una unió econòmica, tenint en compte poques altres coses. No? I això n'és una mica una conseqüència, que sí, clar, vull dir, vulguis o no, per poc bé que ho fem, sempre serem diferents, però hauria de ser molt més. No? I hi ha casos de realitzadors, jo em considero, vull dir, això, representant
d'aquesta diversitat i d'aquesta mobilitat, diguéssim, mental i cultural. Però vaja, tampoc n'hi ha tants, eh? També és una mica paradoxal, perquè també es perd el sentit de cinematografia, i això amb el cinema d'autor és molt important, moltes vegades, no? No és important industrialment, com ens volen fer creure, però contràriament, a nivell personal i creatiu, sí que pot ser important, no? I tenim l'exemple de la gran majoria de, jo què sé, de grans realitzadors iranis, japonesos, que tots coneixem. La pitjor pel·lícula que han fet és quan l'han fet a França o fora del seu context, no? Moltes, la majoria de les vegades. Per tant, vull dir que hi ha una mica, jo crec que Europa, com millor estava, era una mica això, no? En la seva, a la seva profunda diferenciació, a la seva profunda diversitat, no? I alhora, pues, bueno, fent sentint-se partícips d'una Europa que no és necessàriament, no té per què ser ni una Unió Europea, ni té per què ser una cosa administrativa, no? Que potser és positiu, però que no pot deixar l'altre de banda, que per mi és la base i és el més important. O sigui, això, sense l'altre, no té cap sentit. I per tant, i ja et dic, i en veiem les conseqüències, de que, bueno, moltes vegades això es dona suport a moltes coses que porten el nom d'europeu, però només el nom. Quina importància li dones a la fase de desenvolupament dels vostres projectes? Ja, és molt important, però encara una altra paradoxa. És molt important, però el cinema d'autor tampoc s'hauria de pensar tant i tant. Quan es pensa tant, és a dir, quan hi ha tantes fases o tanta gent o tanta discussió al voltant d'una producció, es dona la paradoxa que neixen, pues, bueno, una mica, jo diria, que mortes, no? I malgrat que puguin semblar, pues, molt ben fetes, etc., des d'un punt de vista estricte, autoral, formal, etc., pot ser contraproduent, no? I un altre cop el mateix. Hauria de ser més arbitrari, tot això. Hauria de ser més arbitrari, més lliure, i no... el tema del pes del guió, per mi, és un gran desastre. Perquè, bueno, i això, bueno, he posat mil exemples, i que exemples que tothom entendrà. Tu llegeixes un guió de l'Almodóvar sense saber que és ell que ho dirigirà, i et pot semblar, vull dir una cosa, si no t'ho diuen, que és una cosa... Clar, tu li apliques el seu estil, el seu concepte, i això es desenrotlla. Però per aplicar aquest... Vull dir, jo ja sé la pel·lícula que sortirà, o si un tipus de pel·lícula, a mi no em calen, vull dir, 50.000 desenvolupaments i discussions si fos el producte de l'Almodóvar per entendre exactament, saps, tinguent aquella idea, com això acabarà donant lloc a una pel·lícula interessant, no? Clar, es basa, evidentment, un cop més, per aquesta suposada equanimitat, equitativitat, aquesta anàlisi objectiu, que és una espècie de càncer, des del meu punt de vista, que està a tots els països, menys a França, curiosament, on les coses no s'analitzen d'aquesta manera, ni els comitès a l'hora de valorar els projectes no tenen res a veure amb això de posar puntuacions ni amb coses d'aquestes, és sí, no, i es basa en discussions i punt, no? I aquí això dona possibilitat que tinguin grans autors que continuen en actiu, rebent ajuda per fer els seus projectes, des del radicalisme més, vull dir, de l'Iran que et puguis imaginar, no? Si això s'hagués hagut de puntuar cal cap d'aquests projectes, ni fins i tot una pel·lícula de l'Almodóvar, segons aquests criteris en què es puntua ara l'ICEC, per exemple, o l'ICA, cap d'aquestes pel·lícules, sense saber que és ell, i diguéssim, sense fer trampa, no?, per entendre'ns, en el sentit de... diguéssim, projectant tots el que seria aquella pel·lícula sense poder fer aquest exercici i realment a cegues, cap d'aquests projectes, ni la diversitat europea, vull dir, podria entrar per cap costat en aquestes comissions de valoració. Això, vull dir, és així. I vull dir, qui no ho vegi així s'equivoca. Jo he sigut president de l'Associació de Productors durant molts anys i vull dir, això ha sigut un combat personal meu i de poca gent, perquè la gent és bastant ignorant, per dir-ho clarament, i no se n'adonen fins i tot de que molta gent que pretenia defensar aquest cinema d'autor, al final, l'estaven enterrant amb tota aquesta pretesa objectivitat i economitat a l'hora de valorar els projectes, que només valora qualitats que no tenen res a veure amb l'autoria, ni amb la qualitat estètica, ni amb la recerca formal. Moltes gràcies, Albert Serra, per fer lloc a la teva agenda moments abans de marxar cap a Cannes, i desitgem molta sort en la fita d'aconseguir la Palme d'Or.
En nom d'Europa Creativa d'ES Media Catalunya, volem agrair la Montse Triola, d'Underground Films, i també l'Elisenda Rius i en Ramon Dilla, de la Universitat de Barcelona, que ens van cedir amablement el seu espai per fer possible aquesta entrevista. Gràcies i us convidem a veure el B2A dedicat a Charles Tesson i a la Setmana de la Crítica de Cannes.